Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Subministrem una màquina de capçal amb fred de cargol. Màquina de laminació de rosca de cargol. Màquina de formació de punt de cargol autoperforant. Bona qualitat i rendiment estable. Acceptem comandes OEM. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta. HJS Automation millora el treball i la vida. Gràcies per mirar.